Què són els plans d'igualtat a les empreses? Doncs són una eina, evidentment, per repartir les polítiques d'igualtat i la no discriminació en el si de les empreses. Des de l'any 2007, totes les empreses estan obligades, aquelles que tenen més de 50 persones treballadores, a tenir un pla d'igualtat. Què és un pla d'igualtat? És un conjunt ordenat de mesures tendents a arribar a la igualtat efectiva entre dones i homes. Com ho fem? A través d'una diagnosi. Aquesta diagnosi hem de veure realment com estan situades els homes i les dones a dintre de la nostra empresa. És molt important la participació i, com diu la llei, i en aquest cas el Real Decret 901 de Plans d'Igualtat, que la participació i la legitimació, en aquest cas, de les persones treballadores, facin en conjunt amb l'empresa aquest pla d'igualtat. El que hem de fer és com una auditoria. Ens hem de veure i ens hem de saber com tenim les polítiques d'igualtat a la nostra empresa. Són eines que encara li queda molt recorregut per fer, perquè tot i que nosaltres estem a la negociació dels mateixos, que els sindicats, UGT, entre ells estem negociant dins els plans d'igualtat, detectem que molts d'ells, tot i que estem a la negociació, costa molt que s'acabin aplicant al 100% a l'administració. També tenim altres sectors, com poden ser serveis socials, sanitat, educació, que no només són administració pública, sinó que també hi ha empreses privades o concertades que també tenen plans d'igualtat i que detectem que costa més enxegar, no? Posar en marxa la maquinària perquè aquestes diferències es vagin escurçant. Dins dels plans d'igualtat tenim l'auditoria retributiva, que és una eina molt útil per poder trobar, destacar diferències, per exemple, dels complements, els salaris, o diferències a l'hora de veure com les dones encara ens encarreguem de la corresponsabilitat. Per desgràcia, el que tenim són empreses on te fiquen moltes pegues per entregar la documentació, la mateixa documentació que han entregat a les consultories per fer el diagnosi. No entreguen aquesta documentació a la part social de la negociació de la taula d'igualtat. Per tant, aquí jo el que us demano, pareu la negociació. Vosaltres heu de tenir tota la documentació per poder assegurar que el que us estan dient és correcte, que és el que diu el Real Decret 901 i 902/2020. Llavors, tot això que us ho posin per escrit. I teniu tres opcions. Una, seguiu formant-vos amb igualtat. Dos, aprofiteu aquest temps i demaneu una consulta a mediació al Tribunal Laboral de Catalunya. I tres, expliqueu el vostre cas a Inspecció de Treball. Vosaltres decidiu. Realment és una eina que ens ha servit de molt, però tenia unes mancances. Hi havia mesures d'acció positives que en deien discriminatòries. Ara aquestes, com ja les hem superat, és una barrera que ja hem passat, ara tornem a estar molt neutralitzats. I jo crec que per fer un... O sigui, hi ha directors que et diuen: home, no em carregaré la direcció que tots són homes per pujar una dona. No, evidentment que no. Però potser si sou quatre, haureu de ser cinc i que hi hagi una dona també dalt. I jo crec que aquestes són les mesures que s'han de treballar ara en els plans d'igualtat. I després ens trobem doncs, el corre-corre, necessito un pla d'igualtat, no tinc delegats ni delegades sindicals, però el necessito perquè em sancionaran. Bueno, si no hi ha delegats i delegades sindicals, no hi haurà un seguiment d'aquest pla, amb el qual això quedarà sota un calaix i això és una cosa que s'ha de parlar i que s'ha de treballar molt. I per altra banda, les empreses que continuen dient doncs, que no et dono aquesta informació, però vull que em signis, o hem d'anar a Inspecció de Treball. Vull dir, Inspecció de Treball està totalment disposada a que aquest projecte sigui vàlid i que es porti endavant. I per tant, si no ens en sortim entre dos, anirem a buscar un tercer, que en aquest cas és Inspecció de Treball, i allà doncs, ja demanaran a l'empresa el que es necessita i el que no, i així podrem fer uns bons plans d'igualtat, que és el que realment necessitem.